Esta planta potabilitzadora, que precisament i curiosament va encetar el Partit Popular fa uns anys, sí que comptava en el suport i en el consens de tots els pobles de la Ribera, algo amb el que no compta esta comunitat d'usuaris. Resulta que aquesta via que ha agafat el Partit Popular, que ha agafat la conselleria, ha trencat aquest consens i el que farà és que molts dels pobles de la comarca no s'integraran en la seva estructura. Per tant, què passarà a partir d'ara? No ho sabem. Com a mínim hem creat una divisió i un problema on no hi havia. I, com vostès també saben, encara que vulguin obviar, entrar en esta comunitat d'usuaris ens deixa en minoria a l'hora de prendre decisions respecte a altres usuaris. I crec que les experiències que tenim així en consorcis no són precisament favorables com per embarcar-nos en un altre mes. Nosaltres, evidentment, pensem i estem segurs que hi havia marge per a pressionar i per a aconseguir un acord millor del que avui vostès així aprovaran. Perquè si no hagués entrat en ningú poble, perquè com tots sabem, això venia ja abans d'estiu i al final ningú dels pobles de la comarca governats per el PP es va atrevir a aprovar-ho, perquè tots sabem que no és just. I al final és que la paraula és que no és just tindre que entrar així. Serà més o menys gravós, més o menys car, però el que no és just. No ens mereixem aquest tracte. Per tant, si no haguérem entrat, evidentment, tots estem segurs que la potabilitzadora no hauria quedat parada. O és que després de l'aeroport sense avions ara tindríem la potabilitzadora sense aigua? Vostès creuen que el seu govern ha permès? Creuen que la Confederació i que la Conselleria haurem passat per ahir? Jo crec que s'haurem buscat altres fórmules i, evidentment, si com vostès diuen, després de 15 anys de promeses que enguany, si com vostès diuen esta vegada la bona i al final d'any tenim aigua, jo estic segur que d'igual manera n'haurem vingut i saber buscar la solució i en un moment com l'actual, on s'està tornant a redactar i a punt d'aprovar el nou pla de conca, no haurà hagut cap problema en què se mos haurà atorgat i haurem tingut l'aigua igualment.